Sí, recordo haver vingut a veure l'última pel·lícula aquí, que es va fer, que era Deprisa i Deprisa, del Carlos Saura, i recordo que tenia un ou estrellat a la pantalla, això sí que ho recordo. I bueno, després va ser quan es va convertir Plató. Jo mai hagués imaginat, perquè jo soc del barri, vindria a treballar al Plató Ideal. Era com una obligació fer la foto. Jo les tinc, les fotos, o sigui, les tinc totes a pendrives. A la El Sanca, el germà d'un dels Backstreet Boys, Manu Sánchez, el Buenafuente, Bàrbara Reis, i el Miguel Bosé, la Rosario Pardo. Déu meu senyor, quanta gent. Si me das a elegir entre tú y la gloria, pa' que hable la historia de mí. Por los siglos hay amor, me quedo contigo.